Per què és important? Doncs perquè està completament oblidada. Perquè ningú s'ocupa de l'educació digital ni dels infants ni dels adults. Si tenim en compte que hi ha dos agents principals en l'educació dels fills, que són la família i l'escola, ens trobem en una mena de desert educatiu. Perquè primer, qui correspon, que és els pares, doncs moltes vegades no se n'ocupen, potser per la inèrcia de pensar que no cal, que això s'aprèn sol, o de vegades sí que els preocupa una mica el tema, però no tenen eines, troben a faltar instruments per transmetre aquest tipus d'educació als seus fills. D'altra banda, l'escola, doncs aquí ens trobem amb que és un fet força irregular i inestable, com encara en les escoles l'educació digital dels infants. N'hi ha que se n'ocupen molt i molt bé i se'n surten, però majoritàriament no és així. És un tema que desperta reticències en general. La meva proposta i la meva intenció és la de crear usuaris no només conscients, sinó també responsables de tot el seu itinerari digital. S'ha de tenir cura del que es publica, del que no es publica i la intenció i l'abast de tot allò que es publica, ja sigui en nom nostre, com ho fan de vegades els nostres pares, com ho fan de vegades els nostres amics, com ho fan també els nostres enemics, però també el que publicarem quan tinguem edat per fer-ho. I això només s'aconsegueix amb l'educació digital molt abans que les persones es converteixin en usuàries autònomes i de propietat d'aquests aparells. Quan jo parlo d'educació digital, parlo d'una cosa que va més enllà i que transcendeix l'aparell. L'aparell ara és el mòbil, però d'aquí poc és probable que sigui un injert a la pell o qualsevol altre tipus de giny o de dispositiu. Per tant, l'important no és el dispositiu, l'aparell, el terminal que tenim ara entre mans, sinó aquest concepte global d'educació digital.